L'escriptura és una forma de comunicació, és una manera de gaudir, sobretot sentimentalment i intel·lectualment. Va ser precisament la primera crida a l'escriptura, la vaig sentir en el tren que venia de Ponferrada a Manlleu, fent parada a Barcelona, vam passar la nit a Barcelona, però jo en aquell tren era conscient que perdia unes amistats, uns paisatges, una manera de viure i que venia a Catalunya on me trobaria nova gent, nous paisatges i noves maneres de viure. Per tant, en el trajecte del tren jo me vaig imaginar que composava una carta a les persones que deixava i d'este desig de comunicació va néixer el primer impuls cap a la literatura, és a dir, mitjançant una carta, expressant-me en una carta. Això passava l'any 67, el setembre de 1967, i jo tenia 7 anyets. Ara, jo no tinc cap aspiració a ser algú al món de la literatura. Simplement m'agrada llegir, crec que m'agrada llegir més que escriure, i és a partir de la lectura que sento un mínim impuls per a escriure, perquè escriure és un ofici, moltes persones no s'ho pensen que l'escriptor amb molta tranquil·litat i molta facilitat va teixint la seva obra, i és tot el contrari, és molt laboriós, és fatigós inclús escriure. Normalment en experiències viscudes. Per exemple, el darrer relat que he escrit i que he presentat a un premi literari que es fallarà la setmana vinent, concretament en dissabte, me baso en l'experiència que vaig tindre d'un recent viatge a Mallorca a finals de març, i a l'avió algú es va confondre i va agafar la meva maleta. Llavors he escrit un conte que es titula Maleta perduda i recuperada. Inspirant-me en esta vivència, jo l'altero, poso nous ingredients, imagino coses i resolc el meu aire. Ara, professionalment, soc professor de secundària. Això vol dir que estic majorment absorbit per la meva professió i dedico moltes hores, i de fet, si visiteu els meus blogs, els blogs que tinc, vos adonareu que els blogs d'ensenyament tenen molt més pes que els blogs literaris, o que el blog literari, que és tcamacho00blogspot.com. Ahí està pràcticament tot el que jo he escrit i que s'ha editat en llibre, a excepció d'un llibre que es titula I que vanes d'aire. I este no està perquè m'agradaria, quan el publique, publicar-lo de diferents formes i acompanyat de diferents il·lustracions. De moment té les il·lustracions de Pepa Reverter, que és una artista d'Alcanar, que viu a Barcelona, i de Rita Sanyer, que és de Taradell i que vaig conèixer a un tocassons. No m'agrada dir que tinc un llibre preferit. Sí que he de dir que Rayuela, en l'estiu del 1979, en aquest carrer de Sant Martí, mentre estàvem refent la casa, perquè els pares van comprar una casa vella i van intentar reformar-la, va ser la lectura d'aquell estiu. I me va influir molt perquè Cortázar és un escriptor molt, se diu, polièdric, que toca moltes formes literàries i sobretot incorpora a la literatura una cosa fonamental, que és el joc, jugar amb les paraules. Tots els llibres que he fet, finalment, me satisfan perquè són com una manera de viatjar en el temps, de recuperar el passat, de reviure les vivències que els van originar. Tots ells m'agraden per igual. Tinc un projecte gairebé acabat, que és Quadern de Heidelberg, que
va estar ocasionat per una visita que vaig fer a Heidelberg gràcies al meu amic Víctor Canicio, que és un gran escriptor, i ara que parlem d'això de consideracions d'obres literàries, és un gran escriptor i bastant desconegut. Té més d'una vintena de llibres, tots ells interessantíssims. En poesia jo penso que és excepcional perquè és molt breu, és molt contundent, treballa molt els seus textos i la veritat és que són molt divertits i molt interessants. Penso que primer sentir allò que escriu. Jo crec que hi ha molts escriptors avui en dia que el que fan no és viure coses sinó impostar coses. També és legítim, la literatura no té per què ser veritat, és ficció, però jo prefereixo en una poesia, en un text, l'autenticitat. La fantasia, per exemple, jo la deploro totalment. La ficció per la ficció també. I això no vol dir que no hi hagi llibres de fantasia i de ficció que considere excel·lents, extraordinaris, perquè al mateix temps vehiculen, comuniquen coses interessants des del punt de vista de la persona. Per exemple, Ray Bradbury té llibres que són de ciència-ficció, és a dir, que és un gènere, que és gènere fantàstic, i ell és capaç de comunicar sentiments molt humans, molt propers, i mos posa en un lloc estrany, gratificant. Jo penso que l'estar a gust amb tu mateix i amb el que fas. No crec que hagi de ser una cosa pensant en com ho rebran els demés, tot i que suposo que sempre és agradable que te diguen m'ha agradat, és bonic, però penso com Oscar Wilde que un pedestal pot ser tota fantasia, tota ficció, en canvi la picota, que és allà on ens porten per a matar-nos o per a morir, és d'una realitat aterradora. Vull dir que la fama és... De fet, tinc un poema en castellà que diu «Poetas y poetas y poetas se consagran a la conquista de la fama sin saber que la fama acaba en ellos mismos. Poeta, quiérete a ti mismo como solo tú te has amado». Enteneu el meu punt de vista, no? Sí. Que crec que sí, és comunicació, però amb qui has d'estar a gust és amb tu mateix. Jo penso que per a mi l'experiència més dura és quan te trobes amb les teues pròpies limitacions. Tu quan vols escriure una cosa, i per exemple ara referiré una experiència que vam viure a Manlleu, 3 amics de Manlleu, va ser al bar Brindis, una foto que ha tingut molta repercussió al Facebook. Estàvem Emili Ballon, Gaspar Prat i jo mateix, i vam viure una experiència lingüística excepcional i vam dir, seríem capaços de transmetre això que hem viscut? La resposta és que no. En canvi, poetes com San Juan de la Cruz són capaços de transmetre una experiència mística intensa com per exemple la de l'amor en el Cántico Espiritual, que és un llibre preciós.